És dissabte i Badoret ja està en plena festa major. Durant el dia, la plaça del Casal de Cultura ha estat el punt central de totes les activitats. Durant el matí, l'Ali Rondalla ha animat els més petits de la plaça amb l'espectacle El bosc inventat, amb el que nens i nenes han cantat i ballat al so d'una de les cantants amb més fans entre els petits de casa nostra. Durant tot el matí, les entitats i associacions de veïns de Valldoreix han obert les portes a les seves activitats a la trobada d'associacions, que a més ha comptat amb un taller de pintura ràpida organitzat per l'Associació de Veïns i Propietaris de la Colònia Montserrat, maquillatge de la mà del Club Sincro Sant Cugat i l'entrega dels premis del concurs de cartells de festa major. El Casalet també ha volgut sumar-se a la festa i ho ha fet amb una exposició fotogràfica de Valldaurex, que mostra la història i l'evolució de Valldoreix en imatges. És evident que contemplar el que tenim en aquesta exposició ens abocarà a molts, o abocarà a molta gent, al passat, al temps viscut, les emocions viscudes, la gent amb la que hem conviscut també. La trobada ha comptat amb els tradicionals jocs al carrer i les competicions de petanga organitzades pel Casal d'Avis de Valldoreix. Poc abans de les 12, la plaça s'ha vist envaïda pels músics de l'Escola de Música de Valldoreix, que han sorprès a tothom amb una flash mob. D'aquesta manera, han convidat a tothom al concert de l'Escola de Música, on els alumnes de les passades colònies musicals n'han mostrat els resultats. I durant tot el dia, a la plaça Maria Sabater i al Club Esportiu de Valldoreix s'han celebrat els diferents tornejos de festa major. A la plaça Maria Sabater, el torneig de bàsquet 3x3. I al Club Esportiu de Valldoreix, el torneig de vòlei platja, tennis i pàdel. Els marxosos del Vallès han estat els encarregats d'encetar les activitats de tarda amb el seu show de festa major. Els capgrossos del Ferran Club, acompanyats pels gegants de Sant Cugat i de Valldoreix, han inaugurat un nou recorregut pel Cercavila d'aquest any, que ha començat al CAP, ha fet tres voltes a la plaça de Can Cadena i ha acabat a la plaça de l'Estació. Cop acabada la ballada de gegants, nens i nenes han pogut divertir-se amb les activitats familiars de la companyia La Xerranca. I a les 8 ha estat el torn de la música gospel a l'Església Evangelista de Valldoreix, amb el grup Essència de Vida, que ha omplert l'església de gospel fusió amb molta espiritualitat. Tot seguit, a les 9, al Casal de Cultura, el grup de teatre Espiral ha representat La casa de Bernarda Alba. Niña, dame el abanico. Come usted. ¿Es este el abanico que se da a la viuda? Dame uno negro y aprende a respetar el luto de tu padre. Tome usted el mío. ¿Y tú? No tengo calor. Pues busca otro, te dará falta. Porque en 8 años que dure el luto, no ha de entrar en esta casa ni el viento de la calle. I a fora, la sardinada popular ecològica dels veïns progressistes ha plegat centenars de veïns que han degustat les sardines i feien temps pel concert jove que ha començat a les 11 amb el grup Los Malaveiros. I la música en directe l'han tancat el grup Germa Negra, un grup que ha recuperat la tradició musical de les festes majors d'arreu del país.